Mira l'ascensor. S'ha acabat ara la simulació, anem a fer el debriefing. Nois, doncs anem cap a l'altre costat, sisplau. Us dono la benvinguda al campus Manresa de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Aquí impartim graus vinculats al camp de les ciències de la salut, amb infermeria, fisioteràpia, podologia i logopèdia, i un grau de medicina conjuntament amb el campus Vic, i amb l'àmbit de les ciències socials, administració i direcció d'empreses i educació infantil. El que més m'agrada d'aquesta universitat és la pràctica. Aprenem a través de l'experiència, simulem moments de la vida professional i aprenem dels millors. Perfecte, ja va venir. Molt bé, va, molt bé, ajudeu-la, molt bé. Fer-se preguntes és el primer pas per aprendre. I vosaltres, què en penseu?